Volen que els faci 4 pinzellades de la Catalunya d'avui? Gent gran que va treure diners amb por, noies que surten de nit amb esprais de pebre dins la butxaca, pares que no deixen anar els fills al parc infantil del costat perquè a l'acabades ja els hi han venut cocaïna. La delinqüència a Catalunya s'estén i prolifera al ritme d'una pandèmia. No és estrany, perquè delinquint en aquest país tots són avantatges, tu. Si no t'enxampen, vas fent. I si t'enxampen, continues fent, perquè no se't jutja fins al cap d'anys. I si se't jutja i se't condemna, no pateixis. Pensió completa en presons amb piscina i gimnàs i atur el dia que surtis, perquè, esclar, l'Estat t'ha privat de poder continuar robant i t'ha de compensar per als ingressos que has deixat de percebre. I quan se t'acabi l'atur tampoc cal patir-hi, perquè podràs sol·licitar l'ingrés mínim vital si acredites una estada a presó d'almenys 6 mesos. Qui no delinqueix és perquè no vol, perquè de facilitats, mira que en posen,